Hola, què tal? Bona tarda. Fita històrica dels Minyons de Terrassa. Aquest diumenge i fora de plaça, a la Diada de Sant Narcís de Girona, els Malves han descarregat el 3 de 10 amb folre i manilles. Més de 700 terrassencs es desplaçaven fins a la capital gironina per ajudar a fer possible un repte majúscul, descarregar el tercer 3 de 10 de la seva història i tornar-lo a aixecar després de 12 anys. I entre tots ho han aconseguit. Ho expliquem de seguida. Abans, però, volem conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. Terrassa ha acollit aquest dissabte l'11è Congrés del Col·lectiu de Vídues de Catalunya. La jornada ha servit com a homenatge a les dones que han reivindicat millors condicions de vida per a la viudetat. La 36a Fira del Dibuix s'ha celebrat aquest diumenge després de suspendre's fa unes setmanes. Molts terrassencs s'han acostat a la plaça Vella a veure les obres exposades. Aquest diumenge el Terrassa ha sumat la 5a victòria consecutiva. Els de David Pirri han guanyat 3-0 al Gavà i es col·loquen a un punt de les places del play-off. Com dèiem, els Minyons han descarregat el 3 de 10 amb folre i manilles a Girona. Més de 700 malves es desplaçaven a la plaça del Vi de Girona per plantar un castell que feia 12 anys que no el descarregaven. Es tracta del tercer 3 de 10 de la seva història. Els Minyons de Terrassa han tornat a fer història. Els Malves han descarregat el 3 de 10 amb folre i manilles a la plaça del Vi de Girona aquest diumenge a la Diada de Sant Narcís. Més de 700 terrassencs s'han desplaçat fins a la capital gironina per ajudar a fer possible un repte majúscul, descarregar el tercer 3 de 10 de la seva història i tornar-lo a aixecar després de 12 anys. I entre tots ho han aconseguit. De fet, ha estat el tret de sortida dels Minyons per començar la Diada. Els Malves s'han sentit amb confiança per plantar el castell a la primera ronda i així ho han fet. Es tracta del castell més alt construït mai. La veritat és que va molt contents. Sí, hem fet un 3 de 10, feia des del 2002 que no el descarregàvem. És un castell que només s'ha descarregat 4 vegades. Poder portar un 3 de 10 aquí a Girona, tan lluny de la casa nostra, vull dir, espectacular. La veritat és que molt contents, no es pot demanar més, vaja. D'aquesta manera, els Minyons recuperen el protagonisme que en els últims temps tenien els castellers de Vilafranca, que l'any passat el van descarregar 2 vegades després de 15 anys. Per tant, aquest castell de 3 a 10 amb folre i manilles el tenen només els Minyons i els castellers de Vilafranca. La Vella de Valls i la Jove Xiquets de Tarragona només han pogut carregar-lo. En la Diada de Sant Narcís, els Minyons també han descarregat el 2 de 9 amb folre i manilles, el 4 de 9 amb folre i un pila de 7. Canviem de tema. El Col·lectiu de Vídues de Catalunya ha celebrat aquest dissabte a Terrassa l'11è Congrés. Enguany, sense renunciar al to reivindicatiu de la trobada d'altres anys, s'ha volgut fer una jornada cultural i incorporar una mirada crítica al tractament que s'ha realitzat de les dones als mitjans de comunicació. El Col·lectiu de Vídues de Catalunya ha celebrat aquest dissabte el seu 11è Congrés a Terrassa. La jornada ha servit per retre homenatge a totes les dones que durant molts anys han reivindicat tenir millors condicions de vida per a les persones vídues. Enguany, sense renunciar al to reivindicatiu de la trobada d'altres anys, s'ha volgut fer una jornada cultural i incorporar una mirada crítica al tractament que s'ha fet de les dones als mitjans de comunicació. La doctora en Belles Arts, Carolina Camanyes, ha fet la primera conferència Les dones grans hi pinten molt a la història, i la codirectora de la Mostra Internacional de Films de Dones de Barcelona, Marta Selva, ha repassat la representació de les dones grans al cinema. Sempre la fèiem reivindicativa, reivindicant, diguéssim, les pensions baixes i tot, però aquest any, després de tot com està, i amb el mur que hem trobat nosaltres al davant, que no hi ha manera de... Ens han sortit bonys al cap i tot, de tant que hem fet nosaltres per poder-lo traspassar i no hi ha manera. Doncs hem dit que, de moment, aquest any fèiem la reivindicació per nosaltres. L'alcalde Jordi Ballart ha fet l'obertura de la jornada i ha donat les gràcies al col·lectiu per contribuir que la societat sigui més digna i justa. La regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, creu que les institucions han d'estar al costat d'aquestes persones. Som conscients que encara les dones patim diverses discriminacions, però si estem parlant del col·lectiu de dones vídues, aquí hi ha una doble feblesa. O sigui que, per una banda, pateixen les mateixes discriminacions que encara sabem que pateix una dona, i a més, doncs, tenen una situació, com et dic, de més vulnerabilitat. Des del col·lectiu s'assegura que aquest gir en la trobada no suposa que deixin de banda les reivindicacions sobre les pensions i problemàtiques a les que han de fer front diàriament.
Els voluntaris i socis de Creu Roja han escollit aquest dissabte els 8 vocals del Comitè Local de Terrassa. Les votacions s'han dut a terme a la mateixa seu de l'entitat local i han estat un total de 115 persones les que han exercit el seu dret a vot. Teresa Montalà, amb 75 vots, és la que va registrar el major nombre de suports, seguida de Joan Ventura, amb 65 vots, i Raül Muñoz, amb 45. Un cop s'hagi constituït el nou comitè local, s'escollirà un representant perquè formi part del Comitè de la Demarcació de Barcelona i aquest triarà els seus representants per al Comitè de Catalunya. Aquestes eleccions són per a les renovacions dels vocals dels diferents comitès territorials. Així, l'actual president local, Marià Gallego, seguirà exercint la presidència de la Creu Roja a Terrassa i no serà fins l'any vinent, el 2015, que haurà de decidir si vol renovar el càrrec. Aquest diumenge s'ha fet una pedalada reivindicativa per demanar un carril bici a la carretera de Matadepera. Els membres de Bici Terrassa Club consideren que un carril d'aquestes característiques aportaria moltes avantatges, sobretot amb la previsió de la posada en marxa de l'estació de ferrocarrils de Can Roca el 2015. Pedalada familiar i reivindicativa aquest diumenge per reclamar la construcció d'un carril bici entre Terrassa i Matadepera per la carretera de Matadepera i la carretera de Castellà. Bici Terrassa Club ha organitzat la sortida d'uns 7 quilòmetres fins a la ciutat veïna, passant per les zones on reclamen que l'administració actuï. Creuen que fent aquesta inversió tots serien avantatges i més preveient la inauguració de l'estació de Can Roca el 2015. És un projecte que té la Diputació sobre la taula, que el projecte ja està redactat i falta només el pressupost. I per tant creiem que és un pressupost, és una inversió socialment molt rendible, amb altres raons perquè properament s'inaugurarà l'estació de ferrocarrils de Can Roca i això farà que sigui, hi hagi encara més motiu d'anar de Terrassa a Matadepera i viceversa. No? I per tant podran fer servir les bicicletes però també els que van a peu. Els membres de Bici Terrassa Club es mostren decebuts perquè creuen que la situació s'ha bloquejat i esperen una solució aviat. La veritat és que està bastant estancat. Eh? No hem tingut resposta per la Diputació i això també ens sap greu que no hi hagi més diàleg, perquè creiem que és una inversió petita comparat amb la gran rendibilitat social que pot tenir. L'altra reivindicació, la de la carretera de Castellà, asseguren que simplement amb pintura i senyalització es podria solucionar. S'hauria d'adequar el carril bus perquè sigui autoritzat també les bicicletes i que hi hagi un carril limitat a 30 km per hora perquè la circulació es produeixi de forma segura. La primera edició de la Setmana de la Fusta de Catalunya ja és en marxa amb un bon grapat d'activitats. Fins al 2 de novembre, el tret de sortida de la setmana, que es va fer aquest passat divendres al Reial Club de Golf del Prat, amb el campionat de golf Golfwood, competició que va guanyar Jaume Domènech en categoria masculina i Cecília Rivière en categoria femenina. Posteriorment, va començar la nit de la fusta amb un còctel pels assistents mentre es podien contemplar mostres d'obres artesanals i arquitectòniques de fusta impulsades per empreses del sector, com Parquets Nadal i Fustes Gavarró. També es van lliurar els premis Anells de la Fusta promoguts pel Gremi de Fusters de Barcelona amb 4 modalitats diferents guardonades. L'acte va comptar amb l'assistència de més d'un centenar de persones vinculades al sector de la fusta i destacant la presència de la regidora de l'Ajuntament de Terrassa, Lluïsa Melgares. I marxem cap al barri de Sant Pere Nord, doncs aquest punt de la ciutat s'ha convertit aquest cap de setmana en un espai comercial amb una àmplia programació d'activitats com tallers de galetes, bastoners de Terrassa, desfilada de moda, espectacle de foc o una trobada de puntaires. La fira Gastro Art ha omplert de parades la Rambla Francesc Macià. Prop d'una vuitantena de paradistes han omplert durant tot aquest dissabte i diumenge la Rambla Francesc Macià de Terrassa amb motiu de la Fira Gastronòmica i d'Artesania GastroArt, una iniciativa impulsada per l'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord. Pa, embotits, formatges, roba o pastisseries són algunes de les parades que han format part d'una fira que en la seva tercera edició ja s'ha consolidat del tot. Durant 2 dies, Sant Pere Nord s'ha convertit en un espai comercial amb una programació d'activitats i espectacles per a tot tipus de públic. Tallers de galetes, actuació dels bastoners de Terrassa, desfilada de moda, espectacle de foc o una trobada de puntaires han estat algunes de les activitats. Un dels punts de més èxit ha estat la granja mòbil amb més de 70 espècies. Abans d'obrir la fira hi havia gent. Que obris una fira que estigui plena de gom a gom, ja pots assegurar-te l'èxit durant el cap de setmana. L'objectiu principal és mostrar l'espai comercial i lúdic de la zona. Podem trobar artesania, gastronomia i la varietat comercial.
L'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord fa un balanç molt positiu de la fira i ja pensen en una nova edició de cara a l'any que ve. I amb retard respecte d'altres anys, perquè es va ajornar per culpa del mal temps, la Plaça Vella ha celebrat la 36a Fira del Dibuix, amb la mirada posada a l'edició de l'any que ve. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals es plantegen ampliar el projecte perquè no només es faci a la Plaça Vella. La Fira del Dibuix ha celebrat aquest diumenge la seva 36a edició. Després que quedés suspesa fa unes setmanes per previsió de pluja, aquest cap de setmana el temps sí que ha acompanyat. Això ha fet que molts terrassencs sortissin al carrer a visitar i comprar algunes de les obres dels artistes expositors. La Fira ha comptat amb la participació d'una quarantena d'artistes de dibuix o pintura de diversos estils, que han venut les obres a preus populars. En vistes que la Fira ha anat perdent paradistes els darrers anys, els Amics de les Arts i Joventuts Musicals es plantegen ara una ampliació del projecte de cara a l'any que ve. Volen que no només es faci la Plaça Vella, sinó també els carrers dels voltants, i convidar a participar-hi artistes del còmic, manga, imatge i potser fotografia. Volem donar-hi una dimensió més ciutadana, volem donar-hi més volada, que hi puguin participar molts més artistes, segurament a través d'ajustar una mica els preus d'inscripció, pels moments de crisi que vivim tots. Això ho agrairan els artistes i també amb una major presència d'artistes també ho agrairan els ciutadans que vulguin comprar. Tindran més varietat, podran triar millor una mica l'obra que els agradi. A l'espera de concretar-se els detalls de l'edició de l'any que ve, els organitzadors han fet un balanç positiu de la d'aquest diumenge. El barri de Torresana ha tornat a acollir un any més el festival Sopes del Món, el qual ha permès tastar més de 20 especialitats. La cita ha servit per acostar-se a d'altres cultures presents al barri a través de la gastronomia i, més concretament, d'un plat tan divers com és el de la sopa. Tasta més d'una vintena de sopes d'arreu del món. Aquesta ha estat l'oferta gastronòmica amb què el barri de Torresana ha celebrat aquest diumenge la 8a edició del festival Sopes del Món. Caldo manxec, sopa mallorquina o sopa de països com Perú o Ucraïna han estat algunes de les que s'han pogut provar. Una iniciativa que un cop més ha tingut com a objectiu convertir la jornada en una trobada cultural. Estem molt contents cada any, tenim molta sort, que ens fa molt bon dia i és un dia molt maco perquè la gent participa molt bé i els agrada molt. Entre veïns del barri, algun establiment del barri, el bar l'oficina del barri, hi ha ONGs també i diferents col·lectius. La cita celebrada al Parc de Guernica ha permès acostar-se a d'altres cultures presents al barri a través de la gastronomia i, més concretament, d'un plat tan divers com la sopa. Just abans de començar la degustació, el festival ha comptat també amb la participació de les Baragarenc, que han ballat al Ball de Gitanes de Rubí. Moment ja per la informació esportiva, per explicar el més destacat del cap de setmana en futbol, el Terrassa Futbol Club sembla imparable. 5a victòria consecutiva. La víctima d'aquesta setmana ha estat el Gavà, que perdia per 3-0 a l'Estadi Olímpic. I atenció, perquè el Terrassa ara es col·loca 6è a només un punt de les places de promoció d'ascens a la superior categoria. El Terrassa continua imparable i aquest diumenge ha sumat la 5a victòria consecutiva. El Gavà ha tastat el bon moment de forma dels agarencs i ha sortit derrotat de l'Olímpic per 3-0. Marcador curt en un partit on els de David Pirri han estat clarament superiors. Els 3 punts els situen en 6a posició, a només un punt dels llocs de play-off d'ascens. Des de la temporada 2006-2007, amb l'equip a segona divisió B, el Terrassa no aconseguia encadenar 5 triomfs seguits. Els registres, tant en atac com en defensa, es milloren jornada rere jornada i al descans els locals ja tenien encarrilat el partit. Carles Montoro, amb un potent xut des de fora de l'àrea, ha fet l'1-0 al quart d'hora i en el minut 36 ha arribat el segon. Batanero ha tret una excel·lent falta que Pere Sagarra només ha hagut de pentinar per superar Jesús Unzué. Una acció de Zambudió a l'inici del segon temps, amb una rematada lateral de la xarxa, ha estat l'ocasió més clara del Gavà en tot el partit. Isaac Maldonado s'ha encarregat de sentenciar la victòria per al seu equip amb una centrada xut que ha sorprès el porter visitant. Marc Vilajosana i Àngel Pérez han tingut en les seves botes l'oportunitat d'aconseguir un marcador més contundent. Satisfacció al final del partit a les files del Terrassa per la dinàmica que està agafant l'equip. Jo crec que cada dia anem a més, anem millorant les cosetes que
que fallem. Com ja et dic, la porteria a zero era una assignatura que nosaltres tenim molt en compte i avui doncs, s'ha pogut mantenir a zero i és molt important. Tenemos un equipazo delante, tenemos un gran equipo y el Gavà es muy muy buen equipo como juega de fútbol y le teníamos muchísimo respeto a este partido y a este equipo porque es un equipo que te juega de tú a tú, da igual el campo en el que esté y le teníamos muchísimo, muchísimo respeto y bueno, pero se ha visto que nosotros hemos estado muchísimo mejor y en muchas facetas, sobre todo en el primer tiempo, las hemos dominado. Empezamos a ser muchos minutos o a estar muchos minutos del Terrassa que queremos. El Terrassa té el proper diumenge una bona oportunitat de posar-se en places de play-off. Torna a jugar a casa aquest cop davant del Figueres. Mentre que esportivament parlant, el Terrassa va llançat a les primeres posicions des del punt de vista institucional, continua la incertesa del club. Jesús Fernández, que ha tornat a presidir la llotja de l'Olímpic davant del Gavà, podria tancar aquesta setmana l'operació de venda del club. L'empresa de representació de futbolistes, Score Football Agency, amb seus a Barcelona i a Madrid, és la més ben posicionada per fer-se amb la Societat Anònima Esportiva, que té els drets federatius de l'entitat. El que està clar és que aquest diumenge s'ha reduït el nivell de tensió entre el màxim accionista i les penyes del Terrassa, tot i que hi havia alguna pancarta al·lusiva a la venda del club i a la marxa de Jesús Fernández. I ara, hoquei sobre herba. Aquest cap de setmana, aquesta darrera jornada a la divisió d'honor masculina, ens ha deparat de tot pels equips terrassencs. Una victòria, un empat i una derrota. Anem, però, a pams. El partit de la jornada, sens dubte, el teníem a Can Sales. Atlètic i Polo empataven. El partit entre l'Atlètic i el Polo, el més atractiu de la cinquena jornada de Lliga, ha finalitzat amb empat a zero. Un resultat que, per ocasions i arribades a l'àrea, els de Roger Pallarols han merescut guanyar davant del líder, que ha cedit el primer punt de la competició. Un estroc fallat pels de Can Sales ha pogut decidir aquest enfrontament. Com era de preveure, ha estat un partit molt tàctic, però on l'Atlètic, poc a poc, està recuperant les bones sensacions després de l'eliminació a Europa. Gaspar Baumartén ha tingut la primera gran ocasió per als groquinegres als 5 minuts, però el seu xut ha anat fora. David Alegre ha pogut avançar també al Polo, però l'agarenc s'ha trobat amb una gran intervenció de Marc Alzada. De fet, els dos porters han estat molt encertats i Oriol Fàbregas també ha evitat el gol dels terrassencs en els dos primers quarts. La jugada clau ha arribat en el darrer minut del tercer, quan Baumartén ha estat objecte d'un clàstroke dins l'àrea visitant. El porter del Polo, però, ha endevinat la trajectòria del llançament de Jordi Carrera. Aquesta acció ha esperonat el Polo, que, des del punt del penal, ha pogut emportar-se també la victòria. Al final, però, un punt per cada equip. És un partit per estar orgullosos, perquè hem tingut contra les cordes a tot un campió, un equipàs. Penso que és el que ja he dit, és el claríssim favorit per guanyar-ho tot, però això no vol dir que els altres ens traiem pressió de sobre. Jo segueixo pensant que nosaltres juguem i entrenem per guanyar la Lliga i avui ho hem demostrat. Molt content del partit, de la intensitat que hem sabut mantenir 60 minuts i tenia molt clar que aquest equip, després de la IAQL, allò havia de servir només per sumar i la veritat és que ha sigut així. És cert que ens quedem fora del Cau 16, que era un gran premi per tots, però això ens ha de servir per veure el que s'ha vist avui. Jo penso que des de Bilbao i avui hi ha hagut un canvi brutal de tot l'equip, tothom sumant, tothom sent molt disciplinat tàcticament i hem fet un molt bon partit contra el Polo. Sabemos que era un campo supercomplicado y bueno, a ver, según has visto el partido, nos vamos satisfechos, sí, porque el Atlético ha hecho muy buen partido, la verdad. Y nosotros hoy no hemos estado como hay que estar para ganar un partido de este tipo. L'Atlètic ocupa la quarta posició amb 6 punts, però té un partit menys, el corresponent a la segona jornada de Lliga contra el Club de Campo a Can Sales per la participació dels de Pallarols a l'EAQL. El disputarà aquest diumenge, que no hi ha competició. Doncs precisament el proper rival de l'Atlètic, el Club de Campo, s'ha imposat clarament aquest diumenge per 2-6 al Club Deportiu Terrassa. Álvaro Iglesias, als 9 minuts, ha avançat als madrilenys i Lucas Vila, en un discutit estroc, ha fet el segon per al conjunt entrenat per Roberto Gómez. En el segon quart, l'equip de Quique Suárez ha retallat distàncies amb un penal córner transformat per Marc Miralles, però Tolini posava l'1-3 pel Club de Campo. Joan Amorós, abans del descans, tornava a col·locar el seu equip a un sol gol. En la segona meitat, però, els visitants han estat clarament superiors i s'han emportat els dos punts. Per la seva banda, el Club Egara ha guanyat a domicili al Complutense per 3-4. Edi Tubau, amb un hat-trick, ha estat clau en el triomf de l'equip del Pla del Bonaire.
I la cinquena jornada, la divisió d'honor femenina d'hoquei no ha estat gens positiva per als equips de la ciutat. L'Atlètic ha perdut 3-2 al camp del Polo, mentre que la Gara ha caigut per 3-4 al Pla del Bonaire davant de la Reial Societat. Ha estat aquest últim un partit vibrant i amb molts gols durant la primera meitat. El conjunt donostiarra s'ha posat amb 2 gols d'avantatge, però Cristina Salvatella i Glòria Comerma han aconseguit empatar 3 abans del descans. Un gol de la japonesa Yuri Nagabi, a 11 minuts per al final, ha acabat donant la victòria a les visitants, tot i que la Gara ha tingut oportunitats per almenys emportar-se un punt. El seu tècnic, Adrian Locke, lamentava els errors que havia comès el seu equip en aquest partit. Tuvimos la oportunidad para ganar el partido y creo que la primera parte encajamos 2 goles muy flojos y fuimos 3-1 por abajo. Y eso marcó bastante el partido. Lo bueno es que reaccionamos a esto, remontamos a 3-3 antes de media parte, pero en esos partidos, cuando estamos aprovechando nuestras oportunidades, no podemos regalar cosas en defensa. Luego el cuarto gol también ha sido por error nuestro, cuando al final ellos meten 3 goles por error nuestro y nosotros hemos metido 3 goles por merecimiento, por merecerlos nosotros, con lo cual eso es agridulce. I acabem els esports amb un apunt també d'hoquei herba. Aquesta setmana la selecció espanyola masculina disputa 3 partits amistosos amb Argentina, bronze en el darrer mundial. El seleccionador masculí, Fred Soyer, pel seu equip en acció en un partit després que es fes càrrec del combinat espanyol a principis d'aquest mes d'octubre. El primer amistós serà aquest dimarts a 4:45 de la tarda al camp de l'Atlètic. Dimecres, a la mateixa hora, totes dues seleccions es tornaran a veure les cares, però a les instal·lacions del Club Egara. El tercer i últim amistós serà a l'Eduardo Dualde, al camp del Polo, dijous a les 12 del migdia. Recordem que 9 jugadors terrassencs han entrat en la convocatòria de Soyer per afrontar aquests partits davant d'un rival que es trobaran a la ronda 3 de la World League. El Centre Cultural Terrassa ha estat escenari aquest dissabte a la nit del concert de Love of Lesbian amb la presentació del seu darrer espectacle MM Miralls i Miratges. El grup de Sant Vicenç dels Horts ha recuperat per l'ocasió 20 de peces del seu repertori i les ha acompanyat amb una posada en escena dirigida per Guillem Albà. Es tracta d'un espectacle teatralitzat que només es pot veure a la tardor en un nombre reduït de sales. El repertori de Miralls i Miratges se centra exclusivament en els temes més introspectius de la discografia de Love of Lesbian. Amb imatges i, com no, la música de Love of Lesbian, al Centre Cultural acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també a internet, al portal terrassadigital.cat. Bona tarda. Santa precio, pretendo desviar la atención, diciendo que esta no es la cuestión. Solo son cuestiones de familia, son comunes por definición, entablas el rencor y el perdón. Cómo hablar de estar ausente es mi actitud. Sabes a quién te pareces, sabes a quién te pareces.